quines aritmètiques poden sortir d'aquest partit? Primer se sabran les dades dels ajuntaments i l'únic que se sap és que a hores d'ara, amb un 12% escrutat, ja amb dades oficials, el PP perd a l'Ajuntament de Palma la majoria absoluta. Això no sabem si és una xifra, un indici, una dada que pot ajudar a entendre si ja se confirmen aquestes enquestes que donen que Mates perdi la majoria absoluta. També està per saber quin resultat tindrà Unió Mallorquina, si Maria Antònia Munar podrà donar suport al Mates, si li donarà, encara que pugui, perquè té una companya electoral. Podria fer una valoració així ràpida per la web? Podeu tornar a posar-ho?